problemes en diversos països a tot el món. La companyia del coreògraf Miquel Barcelona estrena aquest vespre al Mercat de les Flors Rojos, l'espectacle que busca treure del silenci les víctimes del franquisme. S'ha gestat durant més de 2 anys amb entrevistes i estades de creació arreu de Catalunya. És el projecte més ambiciós fins ara de la companyia Miquel Barcelona i no volen que res posi en risc l'estrena al Mercat de les Flors. Per això, fins i tot a l'assaig general, els intèrprets han ballat amb mascareta. Rojos és el fruit de 2 anys i mig de feina, la majoria en pandèmia. Ha sigut, diria, dificilíssim. L'objectiu era donar veu als rojos, els que van perdre la Guerra Civil espanyola, però sobretot als oblidats dels oblidats, dones homosexuals i artistes dissidents. Sentim que hi ha una doble relació amb aquest silenci, que és un silenci realment ple de silencis. I per trencar aquest silenci han anat a buscar directament els protagonistes de les històries. Rojos és la suma de roges, 15 estades de la companyia en espais no convencionals com aquest terrat a l'Eixample de Barcelona o aquest altre al Castell de Sant Ferran de Figueres. I totes les històries recollides queden plasmades en cada gest, en cada moviment, en una poètica coreografia que abraça i commou. Estem posant cos a les coses que ens han explicat i també estem posant cos a la curiositat de les persones. I sentíem que la sensació de fraternitat, de cura, de cuida, d'afecte, era bàsic. L'espectacle té també la seva versió de carrer més curta, que es va estrenar al Castell de Montjuïc al setembre i es podrà tornar a veure durant la quinzena de dansa metropolitana al març. Volíem que seguís havent-hi aquesta finestra oberta a seguir-nos relacionant amb el territori i amb la memòria dels espais. Llavors l'hem fet una peça molt adaptable. L'estrena de Rojos al Mercat de les Flors es complementa amb una exposició al vestíbul de l'artista Àurea Esteller, un seguit de serigrafies que ens aproximen a la nova moral imposada pel règim franquista i el paper de la dona relegada a l'àmbit domèstic. Ivana Piñero, TV3, Barcelona.